Ja hi ha moviment de terres al carrer Estadi d'Olot, lloc on s'hi construeix el nou parc de bombers. El Departament d'Interior de la Generalitat ja ha posat fil a l'agulla en l'execució d'aquest projecte, que ha d'estar llestit en poc més d'un any. El nou edifici substituirà l'actual, ubicat a la zona de les Mates de la ciutat. De moment, les màquines ja fa dies que treballen en el nou emplaçament, que té una superfície de més de 4.000 metres quadrats i que es dividiran en dues plantes, una com a zona de dependències, d'ús administratiu amb despatxos, vestuaris, aula de formació, zona de descans, etc., i una altra reservada al pati d'operacions, on s'inclouen els accessos, l'aparcament de vehicles, les pistes d'esport i la zona de maniobres operatives. A més, el nou parc comptarà també amb una helisuperfície. Val a dir que aquest tema d'un parc de bombers potent a la nostra ciutat consolida també tot un seguit de serveis, tindrà un heliport d'una categoria superior al que tenim actualment, que donarà en principi també servei a l'hospital, al futur hospital d'Olot i comarcal de la Garrotxa, doncs li donarà servei també en quant a heliport. Sembla, perquè no acabem de tenir, no tinc les dades doncs absolutament confirmades, però que d'alguna manera consolida també que el grup de rescat de muntanya doncs es consolida també a la nostra ciutat. És a dir, en temps difícils es manté una obra que per la ciutat és important, d'un valor de gairebé de més de 3 milions i mig d'euros. Això, a més de donar feina, a més de crear d'alguna manera riquesa amb tots aquells autònoms que hi poden col·laborar-hi, ens consolida serveis que a la nostra ciutat i ens allibera un espai que serà molt útil per l'Ajuntament en el futur. Pel que fa al parc de bombers actual, l'Ajuntament ha assegurat que encara no saben a què el destinaran, tot i que ja hi ha hagut propostes sobre la taula. Recordem que el solar on hi ha els actuals bombers passarà a ser de l'Ajuntament, a canvi de la cessió que n'ha fet el consistori dels terrenys del carrer Estadi, que ara són de la Generalitat. El nou parc de bombers té un pressupost de més de 3 milions i mig d'euros.